Aquí quan vingui la pujada, pues tindrà de cop, eh? No, mira, sí que saps. No, però per allà, no? No, senyor. Maco, aquesta casa, eh? Sí. Bueno, és que s'hi pot anar per dos, eh? Això no hi ha... I és això, una ciutat morta, eh? Aquí hi havia una casa oberta. Què acaba aquí, aquesta carretera? O se'n va fins a dalt? Aquí em sembla que acaba. No, perquè parius, no. Escolta, no sé com es va casar aquest home, no. El va casar? Sí. Va casar, però no va casar, no? Sembla que va dir, no, i aquell capellà va dir... No, hauria mirat ara. Una hora. Tenim una hora encara, eh? Vinga, som-hi. Aquest està molt bé, eh? Aquí deu haver la cuina i el menjar. I a nena. Si això no pesa, nen. Per què ets tan rondinet? Quan seràs vell no t'aguantarà ningú. No aguantarà ningú per aquí. Va, ja la sal els pares cada punyetera vegada. Ai, mare. Passa. És pesat, també. Home, cada vegada menys. No agradeu-li si no es veu res. I el Manel? Està cagant. Cagant? Buscant espàrrecs. Porta-me'n un per mi, Roser. Si hi ha un mapa... Quina cosa emprenyada és aquest collons d'això, de cotxe. Ui, que es visita això. Sí, es pot visitar. Acabarem la foto un tot. Acabarem abans. No, l'europea no, perquè quan diuen que no ens volen, fora. Ja es nota que surt. Va. Vostè va amb ells, no? Quina foto és? Quina càmera? Aquesta mateixa. El collons avui te la saca al cap un maio. Aquesta mateixa. Jo de llançar aquí que també està ple de coses, deu ser urbanitzacions. Fem un homenatge ara aquí al nostre fart, que és el Jan El Laporta. castell, és això el castell, sí. No, escolta. Podeu entrar dintre, Vale. Des d'allà has de veure... Josep, que has trobat alguna cosa, eh? Sí. No hi és. Està filmant. Va, passa. Ha quedat un contrallum aquí. Suposo que aquestes també els enviaràs pel Dropbox, no? No. No, aquest, el d'aquí, Aquest d'aquí de cap allà? que es veu a l'esquerra de la carretera un edifici de color vermellós, una nau vermellosa. Sí, allà. Doncs allò és Vilajuïga, em sembla. I aquest d'aquí, quin és aquest d'aquí? Marçà, no? I el d'aquí sota? No? Mercè és més enllà. Ah, més enllà és.
Doncs com es diuen aquests que hi ha aquí? N'hi ha tres aquí, Palau Sabernet, no sé què. No me'n recordo el nom d'aquests pobles. El que passa que ara segurament si marxem per aquesta carena... Ara el Miquel i el Junera, una parella que venien, els hi han preguntat. Quin mar més tranquil·la, que està avui. Avui està el mar tranquil. No l'enganxo jo, amb el zoom d'aquesta màquina. Queda bé, no sé què collons Què, aquí, que és maca aquesta? No sé què collons em passa, però no queda. Que és maca. Em torna cada blanca. Em torna cada blanca. Aquest, en Met no tenia cotxe. No havia d'anar. Porta i ella sacrifica i no en menja. Vai, uns collons. Sí que anar menjant, no l'has menjat? Ah, te l'has de menjar, jo té, el meu. Que no! Quants anys hem celebrat avui? 63. 24. 69. Ja, amb quants n'has celebrat? A veure. 67. 67, és del 44. És més vell que el cagar. I tu quants en tens, tu? Jo més vell que ell encara, Sí. Bon dia, Hola, bon dia. peregrins que fan el camí de Sant Jaume. Estem fins als pebrots del camí. Bon dia. Tinc una calor que em moro. No són les 4 de la tarda, només. Esperem aquí. Ja han arribat, ja som aquí. No, esperem una miqueta, miqueta, que que no posin. Ai, Esperem que no posin una mica. Que aquí en cap podran trobar espades. els que són pesats amb els espàrrecs. Avui han agafat una pedra. De Llonses. Tot era sol i sol. Ara arriba part dels esparregueros. Ja ho hem fet bé ja, perquè si haguéssim pujat per aquí... Ui, molt malament.